El Club Nàutic de l'Hospitalet Vandellòs ja té el nou calendari d'activitats per aquest 2012. En ell s'hi pot trobar l'agenda de la ja tradicional Lliga Anual de Regates de Vela Lleugera i creuers que comença el dia 28 i 29 d'aquest mateix mes de gener. Hi ha altres activitats com el tercer ultratrail de windsurf del Mestral, la tercera regata Vents del Sud o el quart trofeu Vents del Sud. Per altra banda, dins d'aquesta programació també hi ha l'agenda per al juliol, agost i setembre, repleta d'activitats de diferent índole que es celebren en el marc del Club Nàutic. Es tracta del Trofeu Verge del Carmen de Pesca, la Palmfest, la Jornada Ecològica, la 12a Nit d'Havaneres o el 12è Concurs de Pesca, Excel·lentíssim Ajuntament, entre d'altres. A banda de totes aquestes activitats, el Club Nàutic tots els mesos organitza cursos, sortides i classes particulars, tant de vela lleugera com de creuer. Els dies que realitzen totes aquestes activitats es poden consultar a la mateixa seu que el Club Nàutic l'Hospitalet Vandellòs té al port de l'Hospitalet.